estem davant d'un saqueig de dimensions descomunals, estem parlant de 26 milions d'euros en contractes de patrocini esportius, més de 26 milions d'euros, per tant, de les arques públiques que han passat a mans privades mitjançant aquests contractes de patrocini, i són contractes de patrocini a canvi de què? A canvi de que es faci publicitat durant anys i anys d'un aeroport, l'aeroport de Castelló, que durant tots aquests anys no ha existit i ara que existís no funciona. Per tant, estem parlant de diners que es gasten en publicitat d'un aeroport que està tancat, diners que evidentment no tenen per tant ninguna efectivitat social. A part de el ridícul que suposa estar fent publicitat d'un aeroport que no existís, n'hi ha clàusules en els contractes, pràcticament en tots els contractes, n'hi ha clàusules que són realment ridícules, no? Com per exemple l'obligatorietat de que els jugadors visiten l'aeroport els dies que estiga obert al públic, un aeroport que evidentment està tancat perquè no n'hi ha avions, o clàusules com la de que s'ha de presentar als jugadors en aquest aeroport. És a dir, és tot com una gran fantasia, no? Sembla que en el seu cap l'aeroport funcionava, que l'aeroport tenia dies obert al públic i per tant que aquest aeroport existia quan en els primers anys dels contractes de patrocini l'aeroport ni tan se vol era una realitat, ni tan se vol estava construït.